Benvinguts al Making of del Retrat Ovalat. Produccions Nissin ha estrenat la seva nova pel·lícula. Ara es tracta d'una de suspens dramàtic en format de curtmetratge de ficció. La pel·lícula està basada en un relat breu d'Edgar Allan Poe i està dirigida per Carles Roman. Els seus protagonistes són Arthur Strange, David Fernández, Tania Enríquez i Enric Buldó, que estan acompanyats per les aparicions de Jordi Aulina, Judit Herrera, Xavi Enríquez, Jordi Ametlla, Ramon Illa i el propi director. La pel·lícula ha estat realitzada íntegrament en localitzacions de l'Empordà, concretament al terme municipal de l'Escala, i en dues cases dels municipis de Viladamat i Castelló d'Empúries com a escenaris principals. L'idioma original és l'anglès i se n'ha fet una versió doblada al català. La pel·lícula va ser seleccionada al passat Festival de Cinema de Girona. Aquesta fotografia que tinc a les mans és el retrat de l'Edgar Allan Poe. És un retrat que veureu al començament de la pel·lícula quan els dos personatges, el cavaller i el seu criat, pugen per l'escala. És simplement un element més decoratiu de la pel·lícula i és el nostre petit homenatge en aquest famós escriptor d'obres de misteri i terror. Soc molt conscient que aquesta no és la primera adaptació que es fa ni del Retrat Ovalat ni de molts altres contes de l'Edgar Allan Poe en el cinema. Hi ha hagut moltíssimes adaptacions dels seus contes. Potser les més famoses van ser les que va realitzar el director Roger Corman, director i productor de sèrie B, on hi apareixia en moltes d'elles un actor molt carismàtic. Aquest actor, el que li hem volgut fer un homenatge en el nostre discret curtmetratge, és aquest senyor, el Vincent Price, un actor molt estimat per tots els amants del gènere del terror. A més, hi hem posat aquest gat que fa referència a la famosa història del mateix escriptor, El gat negre, una de les seves històries més macabres. Per què adaptar una història d'Edgar Allan Poe? Doncs bé, perquè en principi això suposava un repte important per produccions Nissin, que habitualment recrea les seves històries, que sempre han sigut fins ara històries originals, en l'època actual. Aquí el repte era molt més gran, perquè es tractava de recrear el segle XIX, un conte escrit el 1842 i que nosaltres volíem adaptar en aquesta mateixa època, i a més de l'època, diguéssim, del vestuari, de les localitzacions, dels escenaris, també es tractava de recrear l'atmosfera de l'univers de Poe, una atmosfera una mica tenebrosa, densa, a vegades una mica malaltissa. Llavors, aquest era el repte principal, a través de la il·luminació, dels escenaris, de la foscor, de les llums, de les ombres, aconseguia aquesta recreació d'aquest ambient i aquesta atmosfera poeriana, podríem dir. Casualment aquest guió, aquesta història, m'ha retornat al cap de molts anys d'haver-la llegit i m'he donat compte que em continuava agradant i em continuava inquietant i que tenia uns conceptes amagats que potser la primera vegada no havia descobert. No m'interessava ni volia fer una història de terror, la típica història de sustos perquè els adolescents ho passin molt bé al cinema, sinó que volia fer una història de misteri que fes homenatge a les pel·lícules dels anys 60, 70, ambientades en aquesta època del 1800 i amb relats d'aquest estil. Però a més, això només era la part estètica. També m'interessava fer un relat que tingués una lectura més profunda i crec que aquest conte era ideal per desenvolupar aquesta visió com més fosca de l'art, on el procés creatiu
s'acaba convertint en un procés destructiu. Després de convèncer a l'Anna Ferrer Fàbrega i a la Tània Enríquez que es convertissin en les meves ajudants, en les meves coproductores, doncs ens vam posar a la tasca perquè hi havia molta feina a fer. Hi havia una gran feina de producció, de preparació, de tots els elements necessaris perquè a l'hora del rodatge tot funcioni. El primer que vam fer va ser començar a treballar el conte. Jo vaig escriure el guió i els hi vaig passar el conte perquè se'l llegissin. Jo no havia llegit mai cap relat seu, però sí que sabia una mica per on anaven els tiros i vaig notar que era una mica diferent que el que coneixia d'ell. Llavors vaig pensar que alhora, com que era un relat poc conegut, era una molt bona oportunitat per nosaltres perquè teníem l'oportunitat de que la gent conegués el relat gràcies a nosaltres, a partir del que nosaltres pensàvem d'ell, i també era una gran responsabilitat per això, perquè significa que si ho fèiem malament la gent ho entendria malament. Vam estar donant unes quantes voltes a diferents temes, conceptes que quedaven una mica amagats darrere la història. Eren conceptes que giraven al voltant de l'art. L'art és com l'eix central, sobretot l'obra d'art, l'obra amb aquell toc de genialitat. De fet, la història és com una mena de dicotomia sobre aquesta obra d'art. Està dividida en dues parts molt clares. Una part, diguéssim, es refereix a la fascinació de l'espectador davant de l'obra d'art. L'altra part seria com el making of de l'obra d'art, és a dir, el procés creatiu del pintor quan l'està creant. De totes maneres, Poe, com que ho va enfocar una mica com una història de suspens, va capgirar l'ordre cronològic de la creació de l'obra d'art i ens va explicar primer la fascinació de l'espectador i després, doncs, la part del procés creatiu de l'artista. D'aquesta manera, arribem a la veritat de la història de la noia retratada just en el moment del final de la història. El procés de producció m'ha agradat molt perquè m'ha permès, bé, a mi, a la Tània i a en Carles i a tots els que han participat també, cadascú en la seva mesura, ha permès veure de moltes maneres diferents la mateixa història. L'hem vist en la manera original, en la lectura principal, després en el guió, després en l'storyboard, després quan estàvem canviant coses i després finalment quan estàvem rodant. I cada vegada, cada petit gest, quan repetíem alguna escena fins i tot, era una nova manera d'entendre que permetia veure-ho des d'un punt de vista diferent i entendre encara més la història. I ha sigut com una comprensió lectora, per dir-ho així, molt extensa. Un cop teníem clara la història i el guió, vam començar a treballar amb la part més visual. Vam dedicar molt de temps a treballar el que se'n diu l'storyboard. Que és com una espècie de guió il·lustrat, o sigui, un còmic o així, sobre la pel·lícula i després és la representació de les imatges. Aquesta tasca t'ajuda a construir una narrativa molt fluida i a més t'estalvia molta feina a l'hora del rodatge. I vaig començar a donar voltes i vaig començar a pensar en escenaris possibles per recrear-la. Em van venir al cap dues cases que coneixia. Una és la casa del Jordi Ametlla, un senyor que ja conec fa molts anys i que quasi bé es podria dir que som amics perquè ell és col·leccionista de còmics i ens hem trobat moltes vegades. Una vegada em va convidar a casa seva i vaig quedar al·lucinat amb la seva casa del 1700, si no recordo malament. I després una altra casa que a mi sempre havia trobat interessant, sobretot la façana exterior, és la casa de Viladamat, del Ramon Illa. Amb ell no el coneixia, però el vaig anar a trobar i li vaig exposar la idea i és una persona molt amable, molt tranquil·la i que li va semblar perfecta i per tant vaig pensar que ja tenia molts escenaris. La casa d'en Jordi és impressionant, allà podríem fer-ne moltes pel·lícules, Jordi. Jo crec que podríem fer una sèrie. Ell diu que hi ha un fantasma en la seva casa, diu que sap, a més, el fantasma de qui és i realment nosaltres vam estar a la casa filmant-hi de dia i de nit
En Jordi té molta paciència, és una bona persona, no sé com és que... Bueno, sí que ho sé perquè a ell també li agraden aquestes coses i doncs ja li va fer gràcia que hi anéssim. Però un altre ens hagués fet fora de casa seva, ja a les 12 de la nit. Però realment en aquells moments hi havia llocs on jo no hi hagués anat sol, a les fosques. A la casa de Viladomat el mateix, a la nit, a les fosques, sense llums. Jo no crec en fantasmes, però no em feia cap gràcia. I pregunteu a les meves coproductores, l'Anna i la Tània, aquell parell sí que estaven espantades. Una de les coses més curioses del rodatge és que en una de les cases estava confirmat que hi havia un fantasma, ens ho va dir el propietari, que era el xofer del seu avi, el fantasma, i a l'altra casa no estava confirmat que hi havia un fantasma, de fet no n'hi havia cap, però n'hi havia un que ens perseguia, que el vam veure, i ens feia sorolls quan estàvem per allà, que ens feia por anar sols per tot arreu, que anàvem sempre acompanyats d'algú. Aquelles dues estaven cagades de por. A l'escena que van gravar al balcó, on el pintor li regala el collar, que després portaran al retrat, en aquella escena no sé què va passar aquell dia, però la Tània estava atemorida total. Jo crec que estava tan tensa que fins i tot la seva expressió en aquell moment, quan està mirant la lluna, sembla que tingui 10 anys més. Eren cap a les 10 o 11 o així, llavors era fosc i de nit i no teníem llum en aquella casa, almenys a la part de dalt, perquè els focus i tots estaven a baix. Llavors vam anar jo i la Nadal a buscar, no sé si era la 13 o guió. A més, hi havia la història d'aquesta pobra noia que havia mort a la casa quan tenia 17 anys i estava allà amb un quadre, amb un retrat justament ovalat. Doncs vaig veure la noia, o sigui, la del retrat, justament on se suposava que havia mort l'habitació aquella, i jo me vaig cagar i vaig sortir d'allà corrents. Tot això va crear una mica de por entre els més joves de l'equip. Fins i tot a mi no feia molta gràcia caminar sol per la casa, de veritat. A part dels ensurts, una mica aquest ambient de terror que es va crear entre l'equip del rodatge, sobretot quan ja anàvem a gravar a la nit. Sempre passen anècdotes i potser alguna de les més divertides és quan vam haver de filmar l'escena quan el pintor i la model es coneixen. Quan el pintor està pintant a fora amb un estany, davant d'un estany, no teníem... Vam intentar-ho, però no teníem permís per anar a gravar allà. Llavors, allò va ser força divertit perquè vam pensar, quin mal farem, no?, entrant en aquest lloc que nosaltres creiem era privat, però que no feia mal a ningú. Llavors vam entrar saltant la tanca, vam portar una escala, vam baixar tots per l'escala, vam anar a filmar ràpid perquè no ens veiessin, i vam marxar corrents, torna a posar l'escala, puja a la tanca i cap a casa. I aquí, en aquesta sala que es van filmar diferents escenes, aquí al darrere meu, que hi ha aquesta porta, doncs vam fer una porta falsa, una paret falsa, vam posar el retrat oval foradat i llavors sortia amb la cara, i al costat d'aquí que hi havia el retrat del meu avi el van treure, van posar en Vincent Price i el pintor per adaptar. I ens era molt divertit perquè el senyor estava en el llit de la meva mare, que està en una altra habitació, i mirava aquesta sala, que no està en el mateix d'això, sinó que era un muntatge, i llavors van haver de posar un burro amb unes cortines baixes i llavors s'ajupien per fer l'efecte que l'alcova donaven aquí quan no hi donaves, trucos d'aquests. I aquesta casa també, quan entraven d'una casa passaven a l'altra, o sigui, s'obrien una porta i era en una altra casa. I llavors
passaven a una altra habitació, pujaven les escales i llavors allà figurava que hi havia l'estudi del pintor, que no era en aquesta casa, sinó que era l'altra casa, i és molt curiós això, els muntatges aquests. Cada nova producció de Nissin doncs, intento buscar uns actors que habitualment són gent que conec o gent més o menys propera del poble que doncs, s'adaptin al personatge que han d'interpretar. L'Arthur Strange ha estat fantàstic perquè nosaltres tenim aquesta relació de trobar-nos un cop a la setmana per parlar en anglès, per practicar l'anglès, i ell ja havia participat en l'anterior pel·lícula que vam fer, que és Domus Protectum. El personatge que interpreta l'Arthur Strange és el nostre guia, el guia que té l'espectador quan veu la pel·lícula. Doncs a través de les seves sensacions i dels seus sentiments i emocions al voltant del quadre i de les coses que li passen, doncs nosaltres anem descobrint el secret d'aquest retrat. So what I like about this story is the mystery. From Edgar Allan Poe and from this version, you don't know what will happen throughout the story. So always you are wondering what will happen next. It's a great story. Jo sóc Pedro, el personatge, el criat de la pel·lícula, i res, dic que ha sigut una experiència molt divertida. Me'n recordo d'un dia allà al súper que en Carles me'l vaig trobar, em va comentar per fer aquest curtmetratge i res, sense saber res d'aquest món, em vaig atrevir. En el conte original, el personatge del criat no té la importància que nosaltres li hem donat. En el conte original, el criat no té la importància que nosaltres li hem atorgat en el nostre curtmetratge. És un personatge que queda molt més en segon pla, en canvi aquí va apareixent durant tota la història i ens serveix per confirmar que l'atracció del retrat no ha sigut un efecte més subjectiu del protagonista degut a la seva febre produïda per la ferida, l'alcohol que ha begut doncs, per poder rebaixar doncs, l'efecte del dolor, que no és una al·lucinació d'una única persona, sinó que es tracta d'una atracció que realment exerceix aquest retrat. I ha sigut divertit i bueno, una experiència molt maca. He après coses que no m'esperava i de tothom, de l'Arthur, d'en Carles, de tots els companys, companyes, i sobretot he après molt de mi, no? Perquè sóc una persona molt vergonyosa i bueno, ha sigut un repte, la veritat, i suposo que ha estat bé, no? Per tothom. Els personatges interpretats per la Tània i per l'Enric Poldó són, diguéssim, els que expliquen la part del procés creatiu de l'obra. Llavors, és interessant, crec que ho hem adaptat d'aquesta manera que els personatges en cap moment sentim la seva veu, sinó que sentim l'explicació que llegeix el protagonista en aquest manuscrit que troba sobre el llit i que és en realitat una confessió del mateix pintor. Això ens ho hem inventat també nosaltres, ho hem canviat del conte original perquè semblava que d'aquesta manera podia quedar més creïble que algú coneixés tan profundament la història, la relació entre el pintor i la seva model. Per interpretar la noia del retrat, la Tània es va oferir ella mateixa i bé, al principi jo vaig tenir els meus dubtes, però després vaig pensar, per què no? Ha participat en tot el procés de preparació, coneix perfectament la història i a més està estudiant el batxillerat artístic amb l'escènic, que diguéssim fan teatre. Per què no? Aleshores vam intentar donar-li un look, aquest és el retrat, com podeu veure, que apareix a la pel·lícula. Vam intentar donar-li un look de l'època, perquè ella és una noia, doncs, home, del seu temps, no? I li vam rissar una mica els cabells
i doncs amb el vestuari i un posat que ella mateixa va adoptar perfectament va fer completament creïble doncs, el seu retrat o la seva composició d'una noia jove del segle XIX, d'aquesta època victoriana, on les dones realment no tenien gaires llibertats i on eren tractades de vegades, jo crec que més com un objecte decoratiu de la casa que un veritable ésser humà. El que me va agradar més va ser en els dies del rodatge perquè vam estar tots junts i va ser molt divertit i m'ho vaig passar molt bé. L'Enric ja havia participat amb mi a Domus Protectum i la veritat és que és un bon actor, tot i que no és un actor professional, li agrada molt el teatre i això es nota, és dels que sempre ve preparat per fer el paper. Realment jo compto amb ell per qualsevol altra pel·lícula que pugui fer. La meva segona intervenció en Produccions i5, la primera va ser un banquer que havia de desassociar una família. Aquest cop em toca un personatge d'època, un pintor, que és un art que jo no domino. Per tant, he hagut de fer aquest treball d'informar-me per donar-hi veracitat. M'he pogut centrar en el treball del gest, perquè no tenia diàleg l'obra, que també és un repte. D'època, un personatge d'època, la qual cosa implica una caracterització de vestuari, de perruca, de gest, diferent al que normalment fem servir de carrer, no? Llavors, clar, hem hagut de treballar aquests aspectes. Un personatge, un pintor molt obsessionat amb la seva obra, i això és el que desenvolupa la història i fa que sigui una història potent. L'Enric es fica molt en el paper. No sé com ho fa, però d'alguna manera sembla que s'ho prepari. No sé si és perquè li paga un plus. Enric? Produccions i5 no deixa de sorprendre'ns. Aquest cop hem estrenat fins i tot al cinema, amb alfombra vermella. Clar que, Carles, cobrarem, no? Jo encara no m'ha arribat a mi. Quan em van proposar de fer una pel·lícula em van fer molta il·lusió. Un dia vam quedar allà a les planasses amb roba d'època i jo havia de mirar un prisma que brillava molt, agafar-lo i anar-me'n corrents. I allò que sembla que només dura 10 segons vam estar preparant-ho i filmant-ho una hora i mitja. La primera escena que vam gravar va ser l'escena del duel. Era una escena que diguéssim, no està en el conte original i que ens agradava molt perquè servia per introduir la història en aquesta època, no? Un duel és molt del segle XIX i ens agradava molt també l'escenari que vam trobar, que era l'escenari aquest on apareix tota la silueta del Montgrí de fons amb aquell camp i amb aquella hora on la llum és preciosa. Tot i que va ser complexa, perquè no vam poder, la llum anava baixant, evidentment en aquest moment la llum va canviant molt ràpid i vam necessitar 3 dies per gravar l'escena, o sigui que vam tenir que anar 3 dies a la mateixa hora per poder doncs, completar tot el que volíem fer. I crec que el resultat és estèticament és maco, no? So I'm not an actor, so it was important the atmosphere that was around me, and at times there were maybe 5 or 6 people who were working with the lights and the camera and the script and so many things, but everybody worked as a team, and it was really encouraging for me to do my best because I did not want to let anybody down. It was a good atmosphere with plenty of humour, but we had work to do as well. Hi ha 2 diferències, jo crec, entre una productora professional i el que he vist de com treballa Produccions i5. La primera és que en una productora professional hi ha molts de mitjans per fer efectes especials i tot acaba sent molt artificial i en canvi nosaltres ho hem fet tot molt físicament i jo crec que ha quedat més real per fer això. La segona diferència, que és sort que tenim aquesta diferència, és que hem acabat fent com una mena de cooperativa. Cadascú ha portat el que ha pogut
i hem fet un treball molt maco perquè tothom ha col·laborat en tot. Tot i que aquesta història doncs, no és realment una història de terror, sí que té tot un ambient i tota una estètica de llums i ombres que ens endinsen dins aquest univers de l'Edgar Allan Poe. Crec que el moment culminant de la pel·lícula, el moment clau, és quan l'Arthur des del llit, després de sonar les 12 campanades en el rellotge de paret, descobreix el quadre, el retrat que l'està mirant des de la foscor mentre ell està en el llit. Crec que aquest és el moment de fer sentir un calfred a l'espectador. I aquesta fotografia molt contrastada, no? Amb la cara de l'Arthur i la llum de les espelmes passant per davant de la seva cara quan descobreix el retrat, crec que li donen una certa màgia. Jo crec que aquí hi ha realment cinema de veritat. M'ha encantat participar en aquest projecte i tinc la impressió que he après moltíssimes coses pel fet que quan treballes amb gent més gran i amb molta més experiència que tu, sempre hi ha coses a aprendre. I tot el que sé, diria, de l'àmbit del cinema ho he après fent aquesta pel·lícula. No eren 20 euros? Produccions ni 5. Hem volgut cuidar molt tots els detalls en la producció, els més petits detalls, fins i tot aquesta capsa de llumins, no sé si la veieu bé. Aviam. Llumins Lucifer. Podeu pensar, vaja, això s'ho han inventat ells, però no. Realment aquests llumins van ser els primers llumins que van existir. Curiosament, un amic, en Jordi Pagès, em va estar explicant que la paraula Lucifer significa en realitat el portador de la llum. Curiós, no? Durant el rodatge m'he arribat a posar molt nerviosa per la mania d'en Carles de repetir totes les escenes, tots els plans, encara que haguessin quedat perfectes. Arribava un punt que tenies aquesta frase aquí i no sabia si l'escena era bona o no. M'he posat molt nerviosa, però al final jo crec que ha sigut bo perquè ha permès tenir un ventall més ampli per triar a l'hora d'editar. I ja està. És bona o la repetim? És bona, però la repetim. El so és una part molt important en una producció cinematogràfica i aquesta vegada volíem que el so tingués una bona qualitat. Per això vam comprar un micro direccional nou i després a l'hora del doblatge vam disposar d'un micròfon també de taula que tenia bona qualitat i que per sort el tenia la mateixa Tània. I crec que tant la veu del narrador, gravada en estudi, com les veus originals, doncs aquesta vegada queden molt netes i això, doncs, això li dona un aire més professional a la pel·lícula. Vinga, tornem-hi. Ets a punt? Sí, sí. Doncs vinga. Endavant. Era una jove de bellesa singular i cor innocent, plena de vitalitat. La veritat és que quan en Carles em va proposar fer la tasca de doblar al català al protagonista, a part de venir-me de nou, també ho vaig trobar un repte. Dins del món del cinema, la professió d'actors de doblatge és molt reconeguda i en aquest país estem molt orgullosos d'aquesta gent. La veritat és que m'ho he passat molt bé i també ens hem divertit molt, sobretot en els moments en què ens hem encallat per les dificultats en què representava doblar certes expressions o certs sentiments que el protagonista expressava. Help me to get up. Oh no! Ajuda'm a aixecar-me. Oh, no! La música
evidentment, és un dels elements molt importants. És una cosa que va directe al cor de l'espectador, a les emocions. I crec que quan volem provocar aquestes emocions necessitem que la banda sonora sigui realment una cosa, s'ajusti a les imatges que estàs explicant, perquè una cosa se suma a l'altra i és el que produeix una reacció emocional en l'espectador. La Beni Ballesta ha fet la part més, diguéssim, més complexa musicalment. En una pel·lícula, la música s'ha d'adaptar a les diferents situacions i personatges. I en aquest cas tenim dos personatges clarament diferenciats, que són la noia i el pintor. Per tant, a l'hora d'interpretar, doncs, per la noia els acords doncs, són d'una manera més arpeggiats, més delicats, i en canvi per al pintor doncs, són acords més tancats, més percutius, no? Que ens endinsin una mica amb la seva obsessió. No? I és la part on, diguéssim, les emocions surten més dramàtica i més tràgicament, no? En la història. Jo he fet l'altra part, la part més misteriosa, la part de les llums i les ombres, quan els personatges arriben a la casa. És una part on no és realment una composició, jo no sé música, llavors jo vaig provant, doncs m'imagino aviam aquí quins sons podrien quedar bé, els aprovo en el teclat, els gravo i els edito amb el mateix programa que fa servir la Beni. Per no passar la nit al ras, ferit com estava, Pedro, el meu criat, va suggerir que entréssim a refugiar-nos en aquella casa senyorial. Són dues parts diferents, però el que he fet per lligar-les és que hem utilitzat instruments similars. Sempre començo les idees en el piano i després les passo en el teclat, que el tinc connectat a l'ordinador, i així tinc els fotogrames de la pel·lícula. I em puc ajustar exactament en el moment adequat. I perquè l'interessant és que tot plegat ens ajudi a transmetre l'emoció que vol explicar la història. I bé, doncs estic contenta del resultat i espero que us agradi. Un dia vaig veure el meu fill que estava tocant al piano una peça que s'acabava d'inventar en aquell moment i jo, com que en aquell moment estava preparant la pel·lícula, vaig dir «Ostres, nano, aquesta peça la posarem per als crèdits finals de la pel·lícula». I així va ser. Jo crec que és una peça que sembla feta expressament. Et vull felicitar, Andreu, per aquesta creativitat que tens i que em sorprèn a cada moment. Moltes felicitats, bueno, a tots dos, i a la Beni també, perquè ha fet una composició molt professional que dura, a mi em sembla que dura uns 12 o 13 minuts ben bons, acompanyant tot el veu de l'Arthur o del Jordi Orno, en el cas de la versió en català, doncs que dura la lectura d'aquest manuscrit, d'aquesta confessió del pintor. Realment us felicito. Després de l'edició, doncs el que vaig fer és un dia reunir a tot l'equip, tots els que havien participat en la pel·lícula, i fer un passe privat a casa. Crec que van quedar tots molt sorpresos del resultat final perquè realment tothom s'hi va entregar molt, no? Però mai t'esperes que amb una producció tan amateur com és la nostra doncs el resultat acabi sent tan seriós, no? Sempre en aquest tipus de produccions més d'aficionat doncs hi ha moltes coses que grinyolen. En canvi, jo crec que hem aconseguit
que tot el conjunt, en general, quedi molt sòlid, que quedi com molt creïble i hem fet una història realment que aprofundeix en el conte i que és una obra seriosa. Jo crec que, i ara no ho dic de broma, crec que cap productora de Hollywood seria capaç de fer això, perquè nosaltres tenim un avantatge. És l'avantatge de que nosaltres no necessitem la complicitat del públic, no busquem uns beneficis. Simplement hem intentat aprofundir al màxim en aquest conte i explicar-lo de la millor manera possible amb tots els seus petits conceptes i possibles filosofies, i no ens interessava gens si al final acabava bé, si tenia un happy end, o si això podia agradar més o menys, o si havíem de fer uns acudits estúpids perquè això li agrada molt al públic. Nosaltres vam fer exactament el que ens donava la gana. O sigui, volíem fer una història clàssica amb el màxim respecte per al conte d'aquest gran escriptor de relats breus, de terror i del segle XIX. I crec que ho hem aconseguit, i per això crec que encara que tinguin els mitjans, tinguin uns equips artístics fantàstics perquè els atenen i perquè fan coses meravelloses, nosaltres amb molt menys hem aconseguit fer, jo crec, almenys pel nostre gust, una bona pel·lícula sobre un bon conte del Poe. Això no ho fer puntillisme. Agafa.
Bé, espero que us hagi agradat aquest making of i ens veiem a la propera producció Ni5.